Penso que és una presentació, és un acte formal però també és informal a la vegada perquè el que es vol és comunicar a la nostra comunitat de PDI doncs, en què consisteix aquest hub i suposo que us diran l'impacte que està tenint a nivell de molt d'interès per part de les empreses. Realment hi ha hagut jo crec que fins i tot els impulsors del hub que són interns, ja els coneixereu, ja els parlaran i començant ja pel que ara és l'Albert, ja us ho explicarà ell amb més detall que jo, molt més en detall que per jo, a més és qui ho ha viscut i el Joan també. La sorpresa és que hi ha pràcticament 50 empreses implicades que s'han adherit al hub i això clar, té un valor extraordinari, algunes de les quals són socis, podríem dir-ne Prime, i que tenen moltes ganes de fer coses. Llavors, clar, aquí és important que ells presentin les inquietuds que tenen les empreses i és molt possible i confiem, ells estan molt animats i les empreses també, que hi hagi camp per recórrer amb diferents grups de recerca. Llavors, des d'aquest punt de vista, és una molt bona notícia i, a més, si tenim en compte que és un sector, l'agrari en conjunt, que mou bastant més del 10%, mou entre el 10 i el 15% del PIB de Catalunya, no és negligible i que tradicionalment l'OPC hem tingut un paper molt moderat, per dir-ho suaument. Hi ha hagut un paper, però molt moderat, i que això és una oportunitat per donar aquesta mica d'empenta que segur que es pot fer. I és molt probable que alguns de vosaltres, si no és a curt, a mig termini, però potser alguns de vosaltres a curt, tingueu ja la possibilitat de treballar. Ja hi ha algunes persones que també hi estan participant, però són poques i creiem que poden ser més. Jo no dic res més. Albert, ara és la vostra feina. Endavant. Moltes gràcies, Climent. Perfecte, doncs continuem amb el Joan, que us presentarà una miqueta d'on ve aquesta iniciativa i l'estratègia d'Agroteca en general. Joan, quan vulguis. Gràcies, Albert. Em sumo a la il·lusió que tenim amb que això, com comentava el Climent i com deia l'Albert, les ganes que teníem d'explicar això i també una mica els sorpresos que hem quedat de la gran reacció que hem tingut per part de tothom de la creació d'aquest hub. I la definició o diguéssim, el que estem acostumats és això, és il·lusió. Aquest matí hem tingut una reunió amb investigadors de València i, encantadíssims i amb ganes de fer coses. I, en general, quan tothom que parlem són ganes i això s'agraeix i fa il·lusió de poder tirar endavant. Jo simplement us volia explicar una mica, per no redundar, perquè tota aquesta estratègia que ara deia el Climent del tema agroalimentari ja vam tenir una reunió a l'hivern que vam explicar una mica el que estàvem intentant impulsar i el que estem fent és intentar agafar tot el que ja s'està fent i agrupar-ho d'alguna manera per visibilitzar-ho millor i intentar crear eines que ens permetin avançar més ràpidament en temes agroalimentaris. I el hub o el Cannabis Hub en aquest cas per nosaltres és una eina més dins aquest entorn agroalimentari que en aquest cas penja en aquest cas d'una espècie que és el cannabis, però que no és més que una eina que pensem que pot ajudar a generar projectes, a generar convenis amb empreses, etc. Llavors, simplement era perquè us ho volíem emmarcar dins de l'estratègia aquesta que estem seguint de potenciar el sector agroalimentari dins de l'UPC. I l'altra cosa que us volia explicar era una mica perquè entenguéssiu per què ens hem ficat en aquest merder. Hi ha una part, sempre m'agrada explicar aquest triangle que intento, que és com jo percebo la universitat, que és el pilar base és la recerca, és a dir, si no fem recerca a la universitat malament, i quan tu fas recerca la idea és generar coneixement. Un cop tu has generat aquest coneixement, el pots transferir via innovació amb empreses o amb altres centres o via formació i educació, que és l'altra gran pota que tenim a la universitat, però no deixa de ser, en els dos casos, transferència d'un coneixement que idealment hauria d'estar generat dins del propi marc de la universitat. I en aquest mateix sistema es va crear el hub. La idea és generar coneixement i poder transferir-lo tant sigui als nostres estudiants o d'altres com en empreses. I, de fet, també en aquest triangle ha sigut una mica pel qual hem fet el hub. Nosaltres a la UPC teníem ja diferents grups que ja estaven treballant amb cànnabis o amb cànnam, gent de l'Escola d'Agricultura, gent de Terrassa i de diferents altres àmbits de Manresa, gent que es dedicava a temes agronòmics, més temes químics, bioquímics, gent amb aplicació en materials o en textil, és a dir, ja hi havia grups de recerca que estaven aquí a la casa treballant-hi perquè era important que partíssim d'alguna cosa. Després, l'any passat vam formar un conveni, un hub d'innovació amb una empresa, en aquest cas era una empresa que és Balimberes, que és una empresa
em sé que tenim en Rubén per aquí, una empresa jove que té moltes ganes de fer coses, que està dedicada bàsicament a temes de recerca. Vam crear aquesta eina que tenim a la universitat, que són els camps d'innovació, que és una eina molt interessant per fer aquesta transferència de coneixement. I a partir d'aquí, i en el marc d'aquest hub, vam crear un UPC Diàlegs, que és unes jornades que entenc que coneixeu i si no ho podeu conèixer a través de la nostra web. Ara al setembre farem la tercera. I vam crear la primera, que era aquest que vam fer el setembre de l'any passat, on parlàvem de cànem. A partir d'aquí una mica ens va explotar la compte de correu, va començar a tenir moltes demandes d'empreses i altres centres de dir, escolta, aquesta jornada que heu fet és molt interessant, qui treballa amb això, volem col·laborar d'alguna manera. I els resultes d'això és quan ens vam començar a plantejar seriosament de dir, bueno, què podem fer per organitzar-nos tots millor. I això és una mica el resultat del hub, que és bàsicament, nosaltres ho interpretem com una eina que ens ha de permetre fer millor recerca, millor innovació, millor negoci per les empreses i fer avançar aquest sector que és sumament interessant. Jo personalment fa un any i mig que el conec i cada dia em sorprenc i cada vegada que vaig a una reunió els dic que és que aprenc coses i em sembla interessantíssim. I una mica la idea és aquesta, que sigui una eina que ens permeti a tots avançar més ràpidament. I l'altra cosa és que és una eina per crear. És a dir, nosaltres hem muntat un esquelet, hem tingut una idea més o menys bona i la idea ara és que entre tots la creem i l'adaptem cadascú a les necessitats. I com deia ara el vicerector, això és una reunió formal / informal, en el sentit que sí que evidentment us hem de presentar el que fem, però ho hem fet via Meet i no via StreamYard precisament perquè després puguem parlar. Abans hi ha hagut un comentari, ara la Montserrat ens explicava el que feia i no la coneixíem. Doncs això és l'objectiu d'aquestes reunions, que és conèixer-nos tots millor i que veiem una mica com podem adaptar aquesta eina, especialment en aquest cas a l'UPC, perquè ens funcioni millor. Res més, només era intentar posar un marc perquè entengueu per què estem avui aquí i per què hem muntat tot això. Com vulguis, Albert. Perfecte. Moltes gràcies, Joan. Vale, doncs continuo una mica més al detall de què és el Cannabis Hub. Doncs, aquí teniu una mica l'esperit amb el que es va fundar i els dos fundadors. Com deia el Joan, això va sorgir d'un hub individual. Després us explicarem una mica millor el que són els hubs aquests d'innovació, pels que no ho sapigueu. Però això era una col·laboració bàsicament de recerca entre Valemberes i la Universitat Politècnica que va donar lloc a expandir-ho a més empreses, ja que es va veure el potencial. Llavors, bé, aquí aquesta és la missió, els objectius del hub, que és crear una comunitat sòlida amb empreses, organitzacions i institucions per treballar tots junts cap a desenvolupar un ecosistema sostenible i socialment compromès al voltant del cannabis. Llavors, ara us deixo amb un vídeo que tenim que crec que reflecteix molt bé l'esperit aquest del hub. Imagine textile manufacturing's plastics, paper, cosmetics or building materials that can be generated from just one plant. Imagine a plant where humans and animals can feed on. Imagine this plant is an effective medicine where the crop can be grown with zero emissions in a totally sustainable way. Now imagine a place where research and innovation propel together. Imagine companies, organizations and institutions network pushing together for a common objective. Imagine legal, agronomic, technological and financial providers' advisory services in a personalized way, allowing people and companies to grow through one same platform. Imagine no more. We are Cannabis Hub. Universitat Politècnica de Catalunya, Barcelona Tech and Valneveras lead the first Cannabis Hub in Europe. Our objective is to create solid companies, organizations, institutions and a community working all together to develop a sustainable and socially committed ecosystem around cannabis. Join us to be part of an inclusive innovation project that turns cannabis into the European economic engine. Cannabis Hub. Innovation and knowledge to share. Molt bé. Doncs aquest vídeo n'estem bastant orgullosos, la veritat. Creiem que reflecteix molt bé, com he dit, l'esperit. I, ara, després d'haver vist el vídeo tan motivacional, anem una miqueta més a la part més, potser una mica més avorrida, però també molt interessant de conèixer, que és els pilars fundacionals del hub i una mica l'estructura, com funcionem, com ens hem organitzat i com anem avançant. Perdoneu,
que m'han picat un moment. Espereu un moment, perdoneu. Si voleu, segueixo jo mentre l'Albert respon, que també m'ho sé. Aquí els 4 pilars fundacionals del Hub, com veieu, la bola grossa és el coneixement, que és la part que insistim que és la part fonamental que creiem que ha d'haver-hi en aquest Hub, que és generar coneixement. Després sabem que treballarem amb empreses, per tant, hi ha una part que també és molt important i que no hem d'oblidar, que és el negoci, i això som conscients que és una cosa que hem de donar resposta. Després ja, fixeu-vos a dalt, una bola que a vegades no apareix o apareix poc i nosaltres l'hem volgut posar com una de les 4 principals, que és el talent. I el talent nosaltres el veiem des de 2 punts de vista. El talent propi, és a dir, el talent que tenim les institucions, com l'UPC, que sou vosaltres, però també són els nostres estudiants, el personal de suport. Tot això és talent que podem posar en comú per avançar millor, però també hi ha un talent que és molt important i que sovint ens costa accedir-hi, que és el talent que hi ha a les empreses. Al final, els nostres estudiants, la majoria, acabaran en empreses. I si ara tenen talent, quan estiguin a l'empresa també el tindran. I aquí la idea és el fet de treballar junts, posar aquest talent en pro d'una iniciativa comuna. Estem intentant treballar molts projectes transversals i la idea és precisament agafar aquest talent que estigui a tot arreu i posar-la en marxa. Tant perquè el talent que ja està format i ens serveixi com per la formació de nou talent, que és una part també important d'aquí. I després l'última pota, de la mateixa manera que explicàvem abans el triangle, hi ha la part de coneixement, si generes coneixement, fas transferència i innovació, que és una part molt important per a les empreses, perquè al final el link entre el coneixement i l'empresa és la innovació. Per tant, són aquestes les 4 principals línies que tenim. I després a dalt veieu que flotant, com a omnipresent, hi ha aquest tema de lideratge. El cannabis és un sector molt ampli, que hi ha molts, ara ho veureu, i l'Albert us explicarà molt bé, que tenim moltíssimes aplicacions en molts àmbits industrials diferents i fins ara no hi havia una agrupació que permetés tota aquesta gent sentir-se agrupada. I això és una demanda que preveiem i que realment ha sigut així i que les empreses que ja tenim ens ho han demanat i també és una funció que creiem que podem fer des del Hub, que és aquesta part de digueu-li lobby, lideratge, una mica posar-nos davant del sector per poder transmetre aquestes demandes pròpies del sector a diferents organismes. Gràcies, Joan. I perdoneu, coses del directe. Aviam, doncs sí, continuem una miqueta amb tota l'amalgama d'actors que donem la benvinguda en el Hub. O sigui, nosaltres estem oberts, això és un ecosistema d'innovació i en aquest sentit donem la benvinguda a qualsevol tipus d'actor que evidentment compleixi uns criteris que ens hem marcat, dintre dels quals està que estiguin oberts a innovar, que tinguin ganes de generar coneixement i compartir-lo, com dèiem, i bé, dintre de complir aquests paràmetres, doncs, evidentment, donem la benvinguda des de tots els actors aquests que veieu aquí. Continuo, perquè tenim bastantes slides aquí d'explicació, aniré una miqueta ràpid cada una. Aquí veieu els membres que tenim a dia d'avui, en són força ja. Tenim des d'empreses multinacionals que veieu a dalt de tot, que en aquest cas la majoria es dediquen a tot el tema de fertilitzants i pesticides o remeis naturals de lluita bacteriana. També tenim empreses que es dediquen a tot el tema del cultiu i d'investigació agronòmica i genòmica. Tenim empreses que es dediquen també a la fabricació de lluminàries LED i de sistemes de cultiu hidropònic, cultiu vertical, etc. Després tenim també empreses que es dediquen a l'assessoria d'aquestes altres empreses en temes de complir les reglamentacions de producció, en temes legals, legislatius. Tenim empreses Hemp and Love, que veieu aquí, per exemple, que es dediquen a fer moda a través d'utilitzar cànem textil, que després tindrem l'oportunitat de sentir a la Diana, que ens parlarà una mica més d'això. I bé, a l'IRTA, que segurament ja coneixeu, que és el centre de recerca d'aquí del Govern de Catalunya, que es dedica a temes agronòmics, i, per exemple, l'empresa Master Products, que es dedica a la fabricació de maquinària agrícola. També tenim el que en diem membres col·laboradors, que aquests
no són membres pagant, com si diguéssim, pagant una quota, que ara després veureu com ens financiem per engegar totes aquestes activitats, però són membres que tenim altres esquemes de col·laboració amb ells, ja sigui a través de serveis, en pagament amb espècies, o a través d'altres col·laboracions més puntuals, en esdeveniments, en conferències, en producció de continguts. Bé, això depèn de cada iniciativa que anem llançant. Continuo una miqueta, aquí, aquesta slide és una miqueta per representar el que significa un ecosistema d'innovació i quines són les paraules claus que defineixen els ecosistemes d'innovació. Al final és una mica repetir el que ja hem anat dient, intercanviar coneixement, generar innovació, fer-la més eficient, tot això de crear aquest ecosistema, un hàbitat on la gent se senti partícip i se senti connectada per generar aquesta innovació. Llavors, nosaltres ara mateix, aquí és una mica les activitats que estem duent a terme avui en dia, recerca i innovació, una mica networking, un tema de... Tenim el comitè d'experts, que li diem, on anem creant diferents grups de treball, on la gent s'ajunta per temàtiques diferents i allà anem generant iniciatives. I els temes de divulgació. Vam començar amb aquests Cannabis Talks, que li diem, que són aquests petits vídeos, píldores de coneixement, tipus TED Talks, i bé, continuarem amb altres activitats d'aquestes de divulgació, en esdeveniments, en promoció de cursos. Ja anireu seguint. Com ens organitzem? Doncs aquesta és l'estructura organitzativa bàsica. Hi ha una assemblea general, hi ha un comitè estratègic que està format pels membres de màxima categoria. Després tenim aquests comitès d'experts o grups de treball, comitè científic i l'oficina tècnica, on estic jo com a mànager portant tot el tema del dia a dia del Hub. Llavors, aquí, com ens financiem? Doncs això és una miqueta l'esquema aquest de les categories que tenim de membres, on els oferim una sèrie de serveis que estan emmarcats dintre del que seria els serveis d'UPC Innovation Ecosystems, que després anirem una miqueta més en detall, que els podeu veure aquí, Scouting, SIGTEC, Challenges, doncs aquests membres de màxima categoria, a part de tenir un vot i veu en els òrgans de govern, en aquest cas la categoria A en el comitè estratègic i a l'Assemblea General, els de categoria B només a l'Assemblea General i els de categoria C només amb veu a l'Assemblea General. I aquí veieu els preus anuals. Això és una miqueta per finançar les activitats, per finançar bàsicament el meu sou, que hi hagi alguna persona dedicada exclusivament a dinamitzar tot això, que porta molta feina, ja us ho puc dir. I bé, així és una mica com ho fem. Llavors, el que tenim també és que amb centres de recerca, amb organitzacions sense ànim de lucre i amb altres sponsors, això són aquest altre tipus de relacions que els diem membres col·laboradors, ja sigui amb intercanvi de serveis en espècies, com deia, o amb intercanvi de simplement relacions de tu a tu puntuals. Vale. Doncs no sé si abans de continuar per aquí, no sé si teniu alguna pregunta fins aquí. No? Si no, sempre teniu el xat per anar comentant. Esteu molt callats, com que no us veig les cares, no sé. Però continuo. Aquest és una mica... Ara passem a la part més didàctica del cànnabis i quins usos i aplicacions té. Doncs aquí veieu una miqueta una línia temporal amb el moment zero, que seria l'abans i el després de Crist, i ja podeu veure que fa molts anys que s'utilitza el cànnam. És un cultiu mil·lenari, de fet, i el cultiu com a tal no és gens nou.
El que són noves són les aplicacions, no? Les aplicacions que van sortint. Des d'avui en dia, des de Patagònia, que ha començat a utilitzar el cànem tèxtil per produir els seus productes, fins a Tesla o BMW o Peugeot, que sabem que utilitzen les fibres de cànem per substituir les fibres de vidre en materials compostos en els vehicles, i tot tipus d'extractes que s'estan fent avui en dia per cosmètica, per la creació de productes mèdics, per també alimentació humana. De fet, a Canadà són líders mundials en utilitzar les llavors de cànem per alimentació humana, perquè tenen unes propietats molt bones. I bé, com veieu aquí en aquesta diapositiva dels múltiples usos del càñamo, s'utilitza la tija per produir això, el paper, els textils, els materials de construcció, etc. Les llavors, com dèiem, per totes aquestes altres aplicacions i inclús les fulles i les arrels també es fan servir, ja sigui per utilitzar-ho en productes directament o per un tema de les propietats de fitoremediació que ofereixen aquestes arrels que en el cànem són especialment interessants. També dir-vos que no apareix per aquí, però que és molt interessant per ara l'economia verda, és que el cànem és un molt fort absorbidor de CO2. Absorbeix CO2 més o menys el doble de ràpid que un arbre i és de creixement ràpid en cicle anual. I, per tant, es veu també com un potencial, s'està estudiant ara, de fet, com un gran potencial per al tema del carbon farming, o el seqüestrament de carboni a través dels cultius. Continuo amb una mica, perquè veieu, això és el típic esquema del cicle de vida dels diferents productes i, en aquest cas, productes i camps d'aplicació del cànem. A l'esquerra, en la vertical, és el seu potencial de desenvolupament i en l'eix X, en l'horitzontal, la maduresa d'aquests productes o mercats. Veieu en els cercles, la dimensió del cercle ofereix una idea qualitativa del seu potencial. I, segons el color, teniu les diferents parts de la planta que s'aprofiten. Les flors, la grana, les llavors, la chenebot, que això està en francès, però seria la part llenyosa de dintre de la tija. Per les fibres s'extenen com per la part més exterior radial i a la part més interior hi ha aquest que és com un material així, com llenyós. Llavors, aquí veieu una mica les diferents aplicacions, el tema del paper. El paper, sempre s'ha utilitzat el cànem per fer paper, llavors està, com si diguéssim, cap al final ja del seu cicle de vida. I veieu aquí totes les aplicacions que estan emergent, que serien una mica les que ens interessen més de començar a treballar perquè tenen el potencial aquest de convertir-se en grans aplicacions de mercat. En aquest cas, ja veieu el tèxtil, l'alimentació humana, els plàstics, la cosmètica, la construcció i tota la part mèdica. I aquí el CBD el separen perquè el CBD és un compost no psicotròpic del cànem que té, per contra, molt bones propietats en quant a pal·liació de dolors i entre d'altres. Llavors, es separa una mica de la part mèdica, que la part mèdica seria incloent també la marihuana o la part psicotròpica de la planta. Continuant. Sí, ara donem pas als nostres investigadors que ens podran explicar una mica millor de primera mà les seves experiències que hi han tingut amb aquest cultiu i, en aquest sentit, dono la paraula a en Gil Gorgs, que ens explicarà una miqueta la seva recerca. Moltes gràcies, Gil. Bé, bon dia. Nosaltres hem treballat en el que és bàsicament agronomia i tecnologia de cultiu. Agronomia valorant l'interès d'incloure el cànem en la rotació de cultius. Per exemple, una de les publicacions a baix
a l'esquerra, en què valora això, l'interès d'incloure el cànem en rotació amb el blat, i aquesta és una de les primeres referències, diguem, científiques que ho valoren en aquest sentit i de la que n'estem molt contents. I després, en l'efecte de la tecnologia de cultiu sobre la producció i la qualitat de la fibra i del gra, això és bàsicament el que hem treballat. I, per exemple, aquí també destaquem en aquest cas va ser un TFG, en el que es mirava l'efecte, en aquest cas, de bioestimulants, de bactèries mobilitzadores del fòsfor sobre la producció. Bàsicament hem treballat amb això, des de tecnologia bàsica. Després també, un cop s'ha fet la collita, en el cas del cànem per la separació de la fibra, un apartat important és el que és l'amarat, l'enriado en castellà, que és sotmetre la fibra a que microorganismes trenquin les pectines per facilitar l'alliberament de la fibra. Això és el que hem fet i, a més, avui també ho tractem amb elements d'agricultura de precisió, amb poder afinar en com utilitzar la millor tecnologia per tenir la producció objectiu que es plantegi. I em sembla que això més o menys és tot, Albert. Perfecte, genial. Molt bé, sí, després si hi ha preguntes teniu el xat o després a la ronda de preguntes del final podem anar més al detall a qui li interessi. Moltes gràcies, Gil. Passem al següent, que seria el grup de la Blanca, el Cel Biotech. Hola, bon dia. Doncs això, jo soc la Blanca Roncero, estic al grup Cel Biotech de l'Escola d'Enginyers de Terrassa. Som el grup d'Enginyeria Paperera. Llavors, clar, nosaltres treballem amb la biomassa vegetal. Biomassa vegetal que pot ser fustera o no fustera. I el que fem és intentar modificar i funcionalitzar aquesta biomassa per obtenir nous materials o productes amb propietats avançades. Llavors, dins d'aquesta biomassa vegetal està el cànem. El cànem té com unes particularitats molt interessants. Per començar, té dues fibres lignocel·lulòsiques que són morfològicament diferents. Té un percentatge de cel·lulosa elevat. Té tota una sèrie de components naturals que fan la seva funció dins del vegetal i que això presenta una oportunitat. Llavors, clar, el cànem així es presenta com una bona opció per aquests interessos o aquests objectius que ens plantegem dins del nostre grup de recerca. Què plantegem? Per una banda, la modificació, aquesta modificació que us comentava, una modificació que podem escollir entre modificacions químiques, mecàniques i inclús biotecnològiques, perquè al final no hem d'oblidar que es tracta de biomassa i per tant aquí tenim moltes oportunitats per implicar diferents tractaments biotecnològics que així llavors fan els processos més amigables amb el medi ambient i més sostenibles i tot això. Llavors, clar, per una banda tenim aquestes modificacions i per l'altra tenim aquests components naturals que els podem reutilitzar o aprofitar per crear noves formulacions i dissenyar productes amb aquestes propietats funcionals que nosaltres estem buscant, amb aquestes noves propietats funcionals. És veritat que ens focalitzem molt en buscar alternatives als derivats dels petrolis. Estem molt focalitzats en això, en intentar, mitjançant aquestes modificacions i aquestes noves formulacions, aconseguir un producte final que tingui aquestes propietats que tenen els plàstics, aquestes propietats tan maques que tenen però que són difícils d'aconseguir. Però també no hem d'oblidar que, a part d'aquests CBDs que hi ha en el cànem, hi ha el polímer aquest, la cel·lulosa, que és un polímer natural i, a més és biocompatible. Per tant, això ens permet entrar dins el camp de la biomedicina, per exemple, en crear implants, que ja es fan coses,
amb crear apòsits que tinguin components bioactius que poden ser precisament aquests components naturals que té el cànem, i, o, per exemple, crear dispositius mèdics en base cel·lulosa, que és coses que estem fent. En tot cas, tot això, clar, encaixa molt bé amb aquest concepte de la biorefineria, d'aprofitar tots els components que té la biomassa i obtenir diferents productes. O sigui, encaixa molt bé amb tot aquest concepte de l'economia circular i tot això. I, per la meva part, res més, només dir que crec que hi ha molt potencial amb el cànem i res més. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Blanca. Continuem, llavors, amb en Josep Claramunt, crec. Potser no puc venir. Sí, hola. No, el que passa és que tenia uns vídeos i no te'ls he pogut enviar. Llavors, no sé si us sembla bé que comparteixi jo la pantalla un moment. D'acord. A veure. Aviam. Endavant. Aturo. Es veu? Encara faltarà que els vídeos puguin funcionar. En principi, sí. Sí? Nosaltres som jo pertanyo al grup TechTex. Els principals investigadors som la Mònica Ardanuy, jo mateix. També tenim Laura Ventura i diferents doctorants. I, bàsicament, nosaltres utilitzem el cànem barrejat amb altres tipus de fibra, no necessàriament ha de ser sol, per reforçar elements de construcció formant materials compostos, bàsicament de matrius ja siguin polimèriques, que això bàsicament... suposo que si em sentiu ja n'hi haurà prou. Bé, la qüestió és que nosaltres, ja dic, utilitzem bàsicament el cànem com a element de reforç de materials compostos, ja siguin de matriu polimèrica per al sector de l'automoció, com per materials compostos pel sector de la construcció. I, bàsicament, el que us volia mostrar són una sèrie de vídeos de quin és el comportament d'un material petri, diguem, dels habituals en construcció i quines són les propietats que nosaltres podem incorporar a aquest tipus de materials quan hi afegim aquest tipus de fibra. Llavors, en aquest primer assaig veieu una peça de morter que ja veureu que trenca, que pràcticament és molt difícil de veure el punt de trencament i, en canvi, tenim dos materials, un material compost simplement per fer el mateix tipus de rajola però amb aquesta fibra, en el qual veureu la capacitat de deformabilitat que arriba a tenir abans de trencar-se. I després també ara hem obert una línia nova en la qual el que volem és intentar reforçar edificacions de caràcter històric amb un reforç de material compost de cal i cànem. I aquest seria el resultat, ja dic, de veure la situació original, diguem, com funciona un material que no té un reforç d'aquestes característiques, la d'un material compost simple i un dels usos d'aquest material compost com a element de reforç de material històric. I si això es vol posar... Aquí veieu com partirà de cop, aquí veieu com es pot deformar sense trencar-se i aquí, després del trencament del material, com aquest reforç continua mantenint la seva situació. I en aquest sentit, aquest tipus de materials... No funciona o què? No, el que passa és que m'ha dit, no sé si em sentiu, has perdut la connexió a la xarxa, s'està provant de tornar a connectar. Heu vist el vídeo i m'heu sentit o no? Sentim bé, et sentim perfectament. Doncs res, simplement, i el vídeo, heu vist alguna cosa del vídeo que hi ha posat?
L'hem vist, però ha anat tan de pressa que no ens ha donat temps. Si el tires enrere, igual el podem tornar a veure. Sí. Vale, llavors, A veure... Si no, Josep, ens passes els vídeos i els podem penjar al nostre canal. Ho dic perquè avui també anem una mica justos de temps. Jo us els acabaré d'enviar. Saps què passa? Que quan l'he intentat enviar estava fora i no tinc una connexió molt bona i se m'anava tallant la connexió. El correu em deia que no us el podia enviar, que era massa gran. Bé, en fi, mira, ara se m'ha penjat. Si ens el fas arribar, el penjarem també i l'inclourem a la presentació. Molt bé, perfecte. Bueno, si puc arribar a portar-lo. Bueno, ja ho farem. Molt bé, gràcies. A tu, Josep. Molt bé. Doncs seguim. Si atures la presentació, que seguiré presentant. Sí. Perfecte. Sí, pel Drive, això, Montse. Molt bé. Seguirem. El Xavier, estàs per aquí? Xavier de les Heres? Crec que no, Albert. Almenys no el veig. No? Ja, és que tenia un tribunal, m'ha dit, i m'ha dit que intentaria connectar-se, però potser no hi ha arribat. Per això havia deixat passar en Josep. A veure... Bueno... Crec que el Josep s'ha quedat penjat. Sí, no, ja vaig. Bueno, doncs ho presento jo una mica per al Xavier. Doncs aquest és una mica la recerca que estan fent a la UPC de Manresa en quant a l'anàlisi de cannabinoids i també en quant a l'optimització d'aquests diferents sistemes analítics per a la identificació d'aquests compostos de la planta del cannabis. Aquí teniu un resum, una mica de la seva recerca. Van començar amb la identificació de 16 cannabinoids nous, que això és un gran descobriment, i a part, això que diuen d'una cadena lateral diferent, jo em perdo una mica aquí ja, però entenc que és interessant, són nous descobriments, i això va començar el 2015. I després han continuat en aquest any, com podeu veure, 2021, amb aquestes noves recerques dels processos d'optimització de cromatografia i de producció del cannabis. Llavors passaríem a la següent, que tenim el projecte d'en Lluís Gil. Hola, bon dia, gràcies Albert. Bon dia a tothom. Bé, no és el meu projecte. Jo el presentaré, però no és el meu projecte, d'acord? Vull dir, som un grup de gent que estem treballant amb això i ara us explicaré. En principi, és un projecte de la convocatòria Innotec de 2020 que vam guanyar. L'empresa líder és Planteles Lloberes i el grup de recerca que està donant suport tecnològic és el CatMec que estem a Terrassa, a l'Escola Industrial de Terrassa, i la idea és utilitzar un residu que en aquests moments té el cànem, que és la canamuixa. És un residu en forma com d'una viruta de fusta, per tant són fibres curtes, de les quals en principi no podríem fer-ne un ús molt resistent degut a la seva tipologia, i la idea és combinar-la amb algun material aglomerant el més verd possible per produir diferents productes. En aquests moments, amb Planteles Lloberes, vam identificar que hi hauria 4 objectius. Seria orientar-ho cap a parquets. En aquest cas, el material aglomerant possiblement no sigui massa verd perquè, òbviament, la necessitat de resistència, problemes d'abrasió, etc., són importants. Després, un tipus tauler termoacústic aïllant. En aquest cas, comptem amb el suport també de la gent del Departament de Paper, la Blanca Roncero, que la teníem aquí amb nosaltres fa un moment. Després també taulers resistents, que en aquest cas segurament també el material verd no serà
tan verd com voldríem, l'aglomerant, i tenim el suport del Manel Dis i la Mònica Ardanuy, que també ens ajudaran a tirar-ho endavant. I, finalment, una altra orientació que volem fer és el tema dels cassetons de construcció. Si bé aquí us he presentat un cassetó, que seria el ceràmic, possiblement el substitutiu serà el cassetó de plàstic, que és un cassetó de tipus recuperable, però l'he posat com a imatge il·lustrativa. El projecte de Tot Just acaba de començar i convido a tota la gent que està aquí present, que si vol fer alguna aportació o vol dir la seva, estem oberts a qualsevol mena de col·laboració i de treballar, de fer equip entre tots. Moltes gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Lluís. Continuem amb l'última, així, ràpidament. Diana, estàs per aquí? Sí, estic aquí. Hola. Esteu esperant. Vaig molt ràpid perquè anem una mica tard, oi que sí? Us explico. Ja fa l'any 2016 vam tenir un projecte del Ministeri per treballar sobre l'obtenció de fils tèxtils a partir del cànem. Això va ser la subvenció, però a l'Intext del Laboratori de Polímers ja estaven treballant ja de feia anys així, estones lliures, com si diguéssim d'alguna manera. Què volem fer amb aquest projecte? Clar, ho sabeu, no?, que el cànem és un feix de fibres que està enganxat per la lignina, per pectines, etc. I aleshores això fa que la seva filatura no es pugui fer. Primer que s'ha d'escollir molt bé quin és el tipus de fibres s'han de fer amb les fibres curtes, que són unes especials que no sempre estan, s'han de cultivar especialment perquè les fibres curtes siguin tèxtils, perquè bé, depèn de l'aplicació, totes aquelles aplicacions que ens ha explicat abans l'Albert, doncs el tipus de fibra és una o l'altra, les flors són unes o altres i segons quan ho talles la planta té unes aplicacions o unes altres. I aleshores, què vam pensar nosaltres quan vam començar a treballar amb això? Que seria interessant treballar amb un cànem de paper, com si diguéssim, un cànem que no és especialment tèxtil, sinó, mira, amb aquest cànem més estàndard, que és al cap i a la fi és el que hi ha ara, el cànem tèxtil és més complicat de trobar, aquí a Espanya de fet no hi ha, l'has d'importar, doncs amb aquest aviam què podíem aconseguir. Aquesta deslignificació, com ho fèiem? Hem fet deslignificacions químiques, enzimàtiques, també estem ara començant a treballar amb líquids ionis. En què consisteix? Consisteix en fer una sèrie de tractaments, des de la fibra més basta de cànem, la passem fins a aquesta segona part que queda una fibra més blanca, més oberta, que aquí ja s'ha tret la lignina i totes les impureses. Continua havent unes restes, però ja és possible afilar-la. També és cert que una vegada que tu ets capaç de desenganxar les fibres, entre elles la fibra de cànem és curteta i no es pot filar 100% fibra de cànem. Passa una miqueta el mateix que passa amb el cotó reciclat. Són més curts i aleshores per poder filar ho has d'acompanyar amb una fibra més llarga. I nosaltres el que hem fet han sigut barreges amb cotó i barreges amb liocel, que és una fibra cel·lulòsica més sostenible que la viscosa, i aleshores amb diferents proporcions, hem treballat en diferents títols, és a dir, diferents gruixos, diferents proporcions, i hem aconseguit fils gràcies a això. La veritat és que hi ha una tesi doctoral en marxa, s'han fet molts treballs final de grau, fent tintures, fent barreges, perquè els estudiants estan molt entusiasmats, els estudiants tèxtils, a tot el que és reciclat, noves matèries primes, tenint en compte la llei i la problemàtica del tèxtil dels propers anys, doncs estan molt ficats en això i aleshores surten coses molt xules. I ara estem a l'espera perquè ho hem presentat, ja veurem el que passa, per als projectes del Ministeri que van sortir de proves de concepte, aviam si surt, i estem treballant bastant profundament i juntament amb Valenveres, amb tots els de Cànem Hub, perquè ens interessa molt aquesta metodologia que hem fet per un cànem més no adient pel tèxtil, perquè si diguéssim, intentar aplicar-ho a totes les varietats que estan fent ara les plantacions, varietats en temps. Estem començant a mirar si podem fer aplicacions tots junts per treure coses xules, espero. Genial. Y estamos en ello.
Sí, exactament. Molt bé, Diana. Moltíssimes gràcies. Passo ràpidament cap a la següent secció, que us explicaré una miqueta les vies obertes que tenim de participació que podeu utilitzar per participar amb nosaltres al Cannabis Hub. Molt ràpidament, i després ja passem perquè tinguem una miqueta de temps per fer interaccions. I tot això que us explicaré ara, sentiu-vos en qualsevol moment lliures de contactar amb nosaltres i preguntar i informar-vos, perquè ho explicaré així ràpidament. Bueno, començo pel programa de llançament de reptes assignatures. Això és un programa que bàsicament està impulsat pel Servei de Gestió de la Innovació i el que pretén és que les empreses proposin reptes que després es treballen en assignatures que segueixen la metodologia d'aprenentatge basat en reptes. Llavors, aquí és senzill. Les empreses proposen els reptes, hi ha una interacció que en aquests moments està portada per l'Elisabet Jordà i la Laia Iglesias, amb els professors, amb les empreses, i que analitzem aquests reptes perquè es puguin treballar en les assignatures dels quadrimestres. Després tenim el programa Scouting. El programa Scouting també és un programa que està impulsat des del Servei de Gestió de la Innovació i des dels UPC Innovation Ecosystems i que consisteix bàsicament en fer un funnel on les empreses es recullen les necessitats de les empreses en quant a innovació i a desenvolupament tecnològic i es fa un funnel per després derivar aquests requeriments als diferents grups de recerca de la universitat que hi poden treballar i per llavors fer un conveni de col·laboració de recerca per treballar aquella necessitat en concret i oferir-li una solució específica a l'empresa que li solucioni el problema. I després tenim les convocatòries de projectes d'I+D que ja coneixeu, amb les que ja esteu familiaritzades, que es porten també des del Servei de Suport a la Recerca de la UPC i que aquí són les dinàmiques habituals d'aquests tipus de projectes. I que també us podem ajudar a trobar empreses que vulguin col·laborar amb vosaltres, a contactar amb altres centres de recerca que puguin aportar un coneixement que sigui complementari al de la vostra investigació i així formar aquests equips de col·laboració per aplicar pels projectes. Finalment, també tenim com a vies obertes els esdeveniments. El pròxim esdeveniment que tenim serà a finals de l'octubre i esteu convidats a participar en aquest esdeveniment on ara mateix estem programant-lo i una mica estructurant el que serà, però tenim pensat fer unes dinàmiques d'aquestes de design thinking, de cocreació, digueu-li com vulgueu, on puguem començar ja a treballar idees i anar-les formant perquè passin d'idees a ja conceptes una miqueta més treballats que ens serveixin després per aplicar en algun projecte o per començar alguna col·laboració bilateral de recerca-empresa investigadors i això. Llavors, us convidem a que vingueu, a que assistiu. També prepararem unes jornades de Cannabis Talks d'aquestes tan xules que gravarem també un altre cop i convidar-vos a participar. Finalment, els canals de comunicació. Doncs bé, tenim com a canals de comunicació el bàsic és l'email i després estem estudiant la possibilitat d'utilitzar l'Slack o alguna altra plataforma de col·laboració, tipus comunitat col·laborativa i això ara mateix ho estem debatint i creiem que per l'octubre, potser pel setembre, però per l'octubre segur, ja tindrem operativa aquesta plataforma i llavors ja us convidarem a tots a participar i allà ja podreu interaccionar amb la gent de la comunitat Cannabis Hub i gestionar les idees i gestionar els contactes. I res més, fins aquí la presentació. Convidar-nos a que ens seguiu i obrim una mica la ronda de debat i preguntes. No hi ha molt debat. Sí, han aixecat la mà, Albert, que no deus veure el xat. Montserrat Bosch ha demanat la mà. Vale, doncs aturo la presentació, que si no, no ho veig. Genial.
Doncs perfecte, Montserrat, com vulguis. Bé, jo, perdoneu, faig una aportació, però marxo pitant perquè tinc una reunió ara a les 11 d'això d'igualtat i, per tant, salto de reunió en reunió, però volia comentar unes quantes coses. Bé, està també, com dèiem abans, la IBET. Ja sabeu que hi ha el comitè d'ètica i estem ara també publicant el document de les bones pràctiques en la recerca des del punt i que hi compteu i penseu que en tots aquests projectes, en tots aquests articles, ara cada dia més els projectes estan exigint que es faci aquest apartat de verificació de tot el tema ètic i, donat el context del cànnabis i la brometa fàcil, doncs que hi sapigueu que hi podeu comptar des del comitè d'ètica, que ens podeu consultar el que us sembli. Després, els partners aquests que heu indicat al principi són nacionals o poden ser també internacionals o són de l'àmbit de Catalunya? És una pregunta que tenia. Volia també dir-vos que tenim el Lignomat. De fet, l'Anna Lacasta i la Pilar Giraldo, que són les responsables, no hi són avui en aquesta reunió perquè estem fent una jornada Lignomat que fem cada any i que, a més, aquest any és commemorant el Joaquín Montón, que era un professor expert en temes de lignocel·lulòsics que ens va deixar. I, per tant, el Lignomat està vinculat a la UPC, que entreu i verifiqueu perquè precisament parla de materials lignocel·lulòsics. També saludo de pas al Claramunt i a la Mariana Palumbo, que efectivament ens anem trobant per als llocs i que m'interessa aquest material que estava dient per edificis històrics, el tema de la rehabilitació amb el Joan Ramon Rossell. Ja sabeu que ens dediquem molt a rehabilitació, però nosaltres són molt importants aquests materials que milloren la qualitat d'aïllament dels revestiments, però sense modificar l'aspecte. I, per tant, qualsevol revestiment que ens pugui ajudar en aquest sentit i que, a més, tingui fibres i pugui dissimular petites esquerdes o aquests petits problemes que poden tenir els edificis antics, els edificis a rehabilitar, doncs també ens interessa. I si algú de vosaltres, i ho llenço i ja me'n vaig pitar, però si algú de vosaltres té al cap algun material, estem intentant fer uns graons per regularitzar els edificis de l'Alraval, que tenen un graonat que, com us podeu imaginar, cada graó és diferent per als anys, per les deformacions i per totes aquestes coses. Estem buscant un material que sigui prou resistent, però que sigui adaptable per sota per les irregularitats dels graons i que tingui poc gruix. Per tant, si algú de vosaltres, que sigui que ho hagi vist una espècie d'alfombra, però que sigui més rígida i que, a més, aguanti el trote d'una escala d'un edifici enorme. Si algú de vosaltres té alguna cosa al cap, perquè hi he pensat veient els vostres paviments, els vostres materials, doncs, potser trobem la solució precisament en una reunió d'experts. I, per tant, ja està. Genial. Moltes gràcies, Montserrat. Bueno, contestant a la teva pregunta sobre els partners, si són nacionals i internacionals, nosaltres estem oberts a tot. De fet, la idea inicial era fer-ho amb gent d'aquí de Catalunya, però ja se'ns han sumat gent de tota Espanya i ens estan contactant també d'altres llocs d'Europa, inclús de Sud-amèrica, inclús dels Estats Units. Llavors, aquí, de moment, estem oberts, intentem donar resposta a les necessitats que té aquesta gent, bàsicament, i també veure què poden aportar, però això, que estem oberts a tot. Llavors veurem a veure exactament les iniciatives que es dona, que no es dona, perquè hi ha molt bona voluntat de fer coses, però després a la pràctica a vegades es pot fer més o a vegades es pot fer menys. Jo respecte a les altres coses que deies, Montserrat, per mi és l'exemple del que és el Hub, és a dir, que ens trobem, avui és la presentació, però podem tenir reunions més concretes, que compartim demandes, compartim propostes i busquem solucions, ja sigui a nivell de recerca interna, amb altres centres de recerca, amb altres empreses. I, per tant, una mica aquestes demandes que has fet, per mi són les coses bones que han de passar al Hub i a partir d'aquí que trobis algú que aixequi la mà i digui, escolta, mira, doncs això ben bé no el que tinc, però podem començar a treballar, podem buscar un projecte i aquí nosaltres, com us deia, som una eina. Si us poseu d'acord, encantat, nosaltres no hi hem de ser pel mig. Si us podem ajudar d'alguna manera a coordinar-nos, doncs fantàstic. I si em dieu, no, és que en aquest projecte més hi necessito una empresa, doncs busquem dins del Hub quines empreses poden donar resposta. Però vull dir, una mica les demandes que has fet, per mi són una mica l'exemple de les coses que ens agradaria que passessin dins del Hub. I en tot el tema d'ètica ho desconeixia, però ho mirarem amb detall a veure de quina manera. I el tema del Lignomat,
també buscarem informació i aquí la idea és anar sumant. Nosaltres aquí estem per sumar i buscar iniciatives, com deia l'Albert, quines són més factibles que altres, però la idea és sumar i anar veient com casem coses que vagin passant. Molt bé. Alguna aportació, pregunta més? Ens queden un parell de minutets encara. Crec que està aquí el Rubén, no? Que potser es podria presentar, que és un dels grans impulsors de tota aquesta iniciativa, també. Home, i tant, Rubén. Sí, i tant, i tant. Mira, justament està per ja podem tancar la sessió. Inicialment agrair a tothom. Bàsicament, he sigut estudiant de la UPC, a més d'altres universitats, engrescar una miqueta a tots els PDIs, professors i en general a la comunitat de la universitat. Jo crec que a impulsar projectes que tenen un gran poder tant econòmic, social com medioambiental envers el cànem i envers, al final, a potenciar tota la part agronòmica tecnològica que crec que concretament a Catalunya i a tota la nostra zona ens pot donar molt de valor. I jo principalment molt agraït al Joan, a la UPC i en general a tota la comunitat, com tothom està molt engrescat, té moltes ganes. Nosaltres també intentem treballar tot el millor que podem i en general també a l'ESAP, a l'Agròpolis i a l'ANA en concret també de la llibertat i de possibilitats que ens ha donat a portar a terme. Crec que és a l'inici d'una gran revolució. El cànem és el substitut del petroli i l'únic que necessitem és desenvolupar la tecnologia. Tenim les capacitats i les ganes, llavors és qüestió que ens comencem a activar i a motivar i superobert en qualsevol tema, ja sigui per part de la meva empresa o com a col·laborador del Cannabis Hub per poder impulsar tot això, crec que hi ha un molt bon futur i la veritat que és una solució amb el desastre que tenim de planeta i actualment amb la situació medioambiental que tenim. Així que res més, agrair-vos a tot l'energia, l'atenció i totalment obert a poder ajudar qualsevol, ja sigui per part nostra o per col·laborar amb qui sigui, amb l'experiència que tinc amb el món cannàbic. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Rubén. M'agradaria acabar així perquè és un final fantàstic, però no em vull deixar perquè l'Ignasi a Casanova al xat ha explicat una cosa que també em sembla especialment interessant. Ignasi, no sé si estàs per aquí, si ens volguessis fer un minut. Sí que estic, però ho he posat pel xat perquè, òbviament, jo no soc expert en cànon, però que sapigueu que de vegades hi ha informacions que entre tots perquè té molts usos, precisament, doncs està explorant aquesta possibilitat. Hi ha feines experimentals que em consten perquè, a veure, jo no soc bioquímic, però té un paper molt interessant en la fixació de nitrogen. A Mart hi ha nitrogen a l'atmosfera i no em pregunteu per què, però es veu que en unes condicions, òbviament, d'hivernacle, doncs es podria fer créixer coses així molt ràpid, com a biocombustible després, eventualment, per la producció d'hidrogen per piles de combustible, allà, com a material no sé si dir-ho de construcció, però, moltes de les aplicacions que vosaltres sabeu molt més que jo. I, si més no, jo crec que el punt és que relacionar això amb una recerca espacial, una mica amb conceptes avançats, li dona un toc d'interès, sobretot en el jovent, que ens pot ajudar a captar estudiantat que faci coses d'aquesta mena. De debò, moltes felicitats, m'ha encantat la presentació que heu fet. Gràcies. En aquest cas, Ignasi, no sé, com vulguis vehicular-ho, si tens tu mateix iniciativa en alguna cosa, et podem ajudar que ens contactem un dia i fem una reunió, si creus que algú més ens pot donar un cop de mà, ho vehiculem aquí una mica ara. Com deia l'Albert, l'important, jo crec que hem fet la feina, no us diré fàcil perquè tampoc ha sigut fàcil, però és la feina més agraïda, que és impulsar les coses, d'una idea vas aquí, però ara ve la feina difícil, que és aquestes idees que es concretin en projectes, com transformem això en projectes concrets, i aquí és una mica on estem ara, i entre tots hem de ser capaços de transformar tot això en projectes concrets i, per tant, qualsevol via que trobem, benvinguda serà. Sí, un molt bon punt. Bé, doncs està molt bé acabar llavors amb això. Moltes gràcies als dos per comentar sobre el futur del cànem i sobre el futur del cànem, perquè això de cultivar cànem a Mart ja, molt bé.
molt interessant. Bueno, moltes gràcies a tots i res més. Agrair-vos un cop més. Bueno, Montse, què vols dir? Digues. No, comentar-vos, quan vam fer la presentació de l'àmbit agrotec, hi havia també una trentena d'investigadors i després hem tingut quasi 500 visites. Comentava l'Albert que penjaríem la presentació només a ús intern, però si no us importa, jo proposaria penjar-ho al canal de YouTube InfoAgrotec perquè segur que hi ha investigadors que ja ens han comentat que avui no podien venir i que tinguin l'oportunitat de veure-ho. Jo, per mi, cap problema, Montse, ja ho saps. En parlem, cap problema. Jo crec que per informar. Estem informant del que fem, no hi ha problema. Perfecte. Genial. On time, Albert, perfecte. Molt bé. Perfecte. Moltes gràcies a tots. Ara paro de gravar. Que vagi molt bé el dia.